Nosaltres aquí estem fent el que és la formació 3.0, és una formació que juntament amb la gent d'Anes d'Or doncs, ja fa 7 anys que estem realitzant doncs, periòdicament durant diferents caps de setmana de la temporada de motos, de primavera, estiu, tardor. El que intentem amb, això, amb aquesta formació és que es vegi la necessitat de formació per part del motorista per continuar-se formant i per continuar millorant i d'aquesta manera doncs, millorar la seguretat viària a les nostres carreteres i també la seguretat personal. Jo venia després d'uns anys de fer servir poc la moto i els últims anys que l'he fet servir ha estat en ciutat i m'he sentit molt bé, m'he sentit molt còmode i a més amb tots els consells que m'ha donat després el Pere, el monitor, doncs m'ha agradat molt. La veritat és que ha sigut molt bona perquè crec que des que em vaig treure el carnet, la veritat és que m'he posat a circular però mai m'he parat a pensar en les coses que avui ens han destacat, com és la postura, la mirada i una mica el fet d'anticipar-te i sobretot els perills que pots trobar a la carretera. Crec que és molt recomanable perquè cadascú, avui amb el meu grup estava el Javi García Vico, ja veus, una persona que ve del motocross, i el Rubén Chaus de la velocitat, no? Però tots dos han tret moltes conclusions d'aquest curs i venen de mons molt diferents. No, està clar que és per tot tipus de públic, que inclou gent que es pensa que sap anar amb moto, mai en saps prou i sempre pots aprendre alguna cosa nou. Bueno, amb el curs aquest, el primer és que tens uns monitors experts, uns monitors reconeguts, uns monitors que en saben molt, que a més, doncs, et filmaran, et faran una formació gratuïta i un cop t'han filmat analitzaràs el vídeo de com tu condueixes. Un previ, que el previ crec que és molt important en una situació com aquesta, no? És una carretera complicada, molt maca, però complicada. No hi ha vies de fuga, guardarrails a tots dos cantons, parets, poca visibilitat, canvis de rasants, llavors revolts molt estrets, tot això amb aquest preparatori fa que aproximis l'experiència amb molta més calma. La veritat que ho trobo una molt bona iniciativa. Crec que de cara a la gent que és molt principiant o no sap molt bé anar amb moto, els hi pot anar molt bé. Primer de tot és agrair la implicació de les personalitats d'una formació d'unes característiques com aquesta, que s'impliquin doncs, aquestes personalitats en la difusió de la seguretat viària, doncs, per nosaltres, pel Servei Català de Trànsit, també per Anes d'Or, doncs, és un valor important, és importantíssim.